A Girona situem la sostenibilitat, l'educació i el dinamisme econòmic com a motors de progrés. A Girona cuidem la nostra gent. Hem de fer possible que tothom pugui construir els seus projectes vitals i professionals. Des de l'Ajuntament treballarem per una ciutat més segura, més neta, més amable, més tecnològica i més justa. Una ciutat per tots. Volem un Ajuntament que estigui al costat dels ciutadans, que els acompanyi i que els faciliti el dia a dia. Per això farem que tots els tràmits siguin digitals i impulsarem el camí cap a una finestreta única. I bonificarem totes aquelles pràctiques encaminades a tenir una ciutat més sostenible. Volem que Girona sigui el màxim de democràtica possible. Per això ens comprometem a redefinir els processos participatius i a potenciar les regidories de barri. També que sigui un referent en sostenibilitat, amb actuacions encaminades a fer front a l'emergència climàtica i protegint el nostre patrimoni natural. I continuarem impulsant la gestió pública eficient en camps com els de l'aigua, la neteja i els residus. Volem una ciutat pràctica, amable i còmoda. Posarem sòl a disposició de la construcció d'habitatge públic i posarem èmfasi en totes aquelles petites obres que milloren el nostre dia a dia. Carrers i jardins més adequats, pensats per la gent. I farem de la cartera de Barcelona un nou carrer i recuperarem espais emblemàtics com el Modern. Construirem noves maneres de connectar barris i farem de l'urbanisme una eina de la ciutat del futur. Girona és una ciutat dinàmica, creativa i emprenedora. És per això que apostem per una ocupació de qualitat, especialment pels joves i per les persones majors de 50 anys. Hem de fomentar l'economia verda i circular, a la vegada que hem d'apostar pel sector econòmic, tecnològic i científic i protegir el nostre comerç de qualitat tan valuós que tenim. No escapa ningú que avui Girona és un referent cultural de país, especialment en l'àmbit d'exhibició. Però queda feina pendent, hem de treballar per democratitzar la cultura, és a dir, per fer-la accessible, per aconseguir un major públic i alhora també potenciar aquella vertent creativa, és a dir, donar musculatura als creadors perquè facin de Girona també un referent en creació cultural. El sentit de pertinença i de cohesió social és un d'eixos vertebradors de la nostra política. No podem entendre una ciutat sense un reforç en la normalització, és a dir, en la llengua catalana, però també en quelcom molt important, la base, les nostres arrels, la cultura popular. Girona ha de continuar tenint el benestar de la seva gent al capdamunt de les seves prioritats, amb més menjadors socialitzadors i més atenció domiciliària per a la gent gran, amb més ajudes i bonificacions per a les famílies, ajudant els joves a emancipar-se, amb més ajudes per al lloguer social i lluitant contra l'exclusió social amb polítiques inclusives. Volem que la mobilitat a Girona sigui sostenible, adaptada a tothom i eficient. Ampliarem encara més la xarxa de la Girocleta i ens connectarem amb la resta de municipis. Reservarem espais pels mitjans de transport sostenibles, prioritzarem els aparcaments pels veïns i els comerços locals i crearem noves modalitats d'abonament del bus urbà. Girona és una ciutat saludable i rica de valors. Continuarem lluitant amb tolerància zero en les agressions, sobretot en aquelles de gènere. Donarem als nostres fills i filles una educació inclusiva i el més tecnològica possible i continuarem treballant en els hàbits i les conductes saludables. I apostem per l'esport de base femení que troba la millor escola en el teixit associatiu de la nostra ciutat. I, evidentment, continuarem fent de Girona una ciutat on es respectin els nostres drets i les nostres llibertats, implicada en el futur de Catalunya i en la construcció d'un país millor. Girona serà tot això que acabem d'escoltar i per fer-ho necessitem de la complicitat i del compromís de tots i cadascun de vosaltres, perquè Girona som tots.